A continuació us presento els elements del Freestyle Libre 2 i com es pot posar en una persona amb diabetes. El pack del sensor consta de 3 elements, un sensor, un aplicador i unes instruccions. El sensor s'ha d'aplicar a la part posterior del braç. El lloc d'aplicació té que ser una zona neta, sense cicatrius, sense tatuatges. Si hi ha presència important de pèl, rasurar aquesta zona. Netegeu la zona d'aplicació amb aigua i sabó. També tindreu que desinfectar la zona amb una tovalloleta amb alcohol i la deixeu que s'assequi a l'aire. Retireu la tapa de l'envàs que conté el sensor. Agafeu l'aplicador i descargoleu la coberta. Feu coincidir la línia gris de l'aplicador amb l'envàs del sensor. Pressioneu amb força sobre una superfície rígida els dos elements fins a assolir el topall. El sensor ja està llest per la seva aplicació, al lloc definit prèviament desinfectat. Col·loqueu l'aplicador a la part posterior del braç, al lloc prèviament desinfectat, pressioneu amb força per aplicar el sensor. Finalment, traieu l'aplicador i alliseu el contorn del sensor per incrementar-ne l'adherència. Té opcions de vinculació amb el mòbil o amb un receptor, per si el mòbil no és compatible. El mòbil necessita tenir connexió NFC. Al cap de 14 dies, el sensor acaba la seva vida útil i cal retirar-lo. Tira de l'extrem de l'adhesiu i a continuació enlaira lentament de la pell en un sol moviment. Pots utilitzar un dissolvent d'adhesiu sanitari o un cotó xop amb oli de nadó al voltant del sensor. Així podràs retirar més fàcilment i rebutja el sensor d'acord amb la normativa local.